La meva proposta és per poder fer un intercanvi de cosmovisions amb els pobles indígenes d'Amèrica Llatina. La proposta de treballar conjuntament les cosmovisions occidentals i les dels pobles indígenes d'Amèrica Llatina o Abya-Yala, nom que té per ells el seu continent, té diverses motivacions. Primer, encara que faci més de 500 anys, no podem oblidar la responsabilitat dels danys provocats durant la colonització que perduren fins avui. No els podríem mirar als ulls si no hem reconegut el dany causat. La memòria històrica és imprescindible. Segona, la prepotència que sempre ha tingut la cultura occidental. Tercer, els nostres avanços tècnics que tan malament empleem. Quarta, la necessitat que hem vist ara de canviar de sistema a un sistema sostenible. Cinquè, els pobles indígenes han practicat sempre un sistema de vida sostenible. Així, els seus territoris s'han mantingut fins ara. Sisè, podem aprendre d'ells per seguir el camí de salvar aquest planeta on vivim. Els nostres avenços són majoritàriament armamentistes o materials de consum per l'enriquiment de les empreses. Hem d'aprendre a prioritzar el ser abans del tenir. Per ells, l'aprenentatge dels seus pares, avis, avantpassats, la sabidoria dels seus avantpassats és fonamental per la vida d'avui. L'experiència, la sabidoria de la gent gran, la seva cultura és oral, però viva, mai l'obliden. Como diría Galeano, en este mundo la palabra y el hecho pocas veces se encuentran, y cuando se encuentran no se saludan. El desembarcament de les empreses mineres i petroleres a Abya-Yala, amb les seves conseqüències de corrupció, degradació social, criminalització de les protestes, assassinats i sobretot la mort lenta, que es veu sotmesa a nombroses poblacions que viuen a la seva àrea d'influència, constitueix un genocidi que s'extén a tot el llarg d'Abya-Yala, segons ens explica el llibre de les venes abiertes d'Amèrica Latina. Els nens de plom d'Abrapampa, els contaminats per mercuri a Cajamarca i la mort lenta a la conca alta del riu Pilcomayo, per nombrar tan sols algunes. Són situacions clamant justícia, mentre els governs intenten amagar-les. Fa poc hi ha hagut la trobada dels països d'Amèrica que no han acceptat l'assistència de Cuba, però també s'ha reunit els dirigents indígenes. Hi ha una declaració que diu nosotros los gobiernos de los pueblos, naciones y organizaciones indígenas de Sudamérica, Centroamérica, Norteamérica y el Caribe, en el ejercicio de nuestro derecho a la libre determinación y en defensa de la madre tierra, caminamos juntos la palabra, considerando que el modelo de desarrollo económico implementado por los estados del continente americano desconoce nuestra realidad y nuestro desarrollo propio. Segundo, que las políticas estatales de mitigación y reducción del impacto del cambio climático han sido ineficaces. Tercero, que la adopción e implementación de la Declaración Americana de los Derechos de los Pueblos Indígenas debe ser compromiso de los estados. Cuarto, que la hoja de coca tiene un carácter sagrado. O sigui, la coca és referent a la cocaïna, com si diguéssim el raïm referent a l'alcohol. O sigui, la fulla de coca no és droga, en absolut. I una de les coses que volen és que es legalitzi a les Nacions Unides, no? Perquè es pot utilitzar per moltes coses, a part de per fer cocaïna, que això és el que no s'ha de fer. Que se debe garantizar el ejercicio de la libre determinación de nuestros pueblos. Que los estados americanos midan la iniquidad social y la prosperidad de los pueblos indígenas a través de indicadores y metas generalizadas. Y séptimo, que la integración regional debe consolidarse como espacio de reconocimiento y respeto para nuestros pueblos. O sea, llavors, com a final, diuen, y con el propósito de fortalecer nuestra integración y unidad, adicionalmente decidimos constituir el Consejo de las Organizaciones Sociales de los Pueblos de Abya-Yala. I per tot això que es reflecteix en aquestes pàgines és que és necessari conèixer-nos els uns als altres i així respectar-nos i aprendre els uns dels altres tot allò que pot beneficiar la vida d'aquest planeta, que és la casa de totes i tots.